Per les xarxes, últimament ens esteu preguntant molt sobre les actualitzacions de lloguer. IPC, IRAP, com s'ha de fer, a partir de quines dates... Una última consulta que acabem de tenir de la Victòria, on ens pregunta si un contracte que es va signar fa 3 anys, a dia d'avui s'ha d'actualitzar o per IPC o per IRAP. A veure, l'IRAP va entrar en vigor l'1 de gener del 2025 i només s'aplica per les actualitzacions de contractes signats a partir del 25 de maig del 2023. Què vol dir? Que si jo tinc un contracte signat a partir del 25 de maig del 23, quan ara hagi de fer l'actualització del 2025, hauré de cenyir-me a l'IRAP. Ja no ho podré fer per IPC. En canvi, si tinc un contracte que vaig signar abans d'aquesta data i em toca actualitzar-lo ara, el 2025 també, perquè segueix vigent el contracte, doncs encara hauré d'anar a IPC. I això sense oblidar-nos que el 22 i el 23 estava limitat a l'IPC al 2% i el 24 com a màxim al 3%. A dia d'avui, actualitzar la renda no és una feina fàcil. Si no vols tenir problemes, contacta'ns i t'ajudarem.